En aquest ben dit parlarem de diversos usos de com que presenten dubtes o problemes d'adequació. Com expressa, bàsicament, la manera. Com ho has fet? Com plou ara, no havia vist ploure mai. Però, a banda, com presenta altres valors, alguns dels quals provoquen dubtes o usos inadequats que ara abordarem. Començarem per l'ús en què com indica causa. En aquest cas, com va seguit de què, com què, i encapçala sempre una frase. Com que plou, hauràs de posar-te l'impermeable. Com que ja era nit fosca, va tancar enforrellat. En la parla col·loquial, sovint s'utilitza com amb aquest sentit causal. Com plou, com ja era nit fosca, però almenys en els registres formals i escrits, cal usar sempre com què. Com també s'utilitza en les comparacions proporcionals del tipus com més o com més menys i la resta de combinacions amb què indiquem un increment o una disminució correlativa de dos fets. Com més sucre, més dolç. Com més els ho maneu, menys voldran fer-ho. Com menys dorms de nit, més son tens al matí. Com menys ho recordem, menys patirem. Observem que en compte de més bé o més bo, podem utilitzar comparatius com millor o pitjor. Com més ho practiquem, millor ens eixirà. Com menys escrius a mà, pitjor lletra fas. En aquesta construcció, cal evitar les formes amb quant, quan o contra. Quant més, o quan més, menys, o contra més, menys. Finalment, hi ha un ús de com que és un castellanisme que convé evitar, quan equival al sí condicional en frases del tipus com li digues res, te'n recordaràs. En aquests casos, com va seguit per un subjuntiu, digues, i generalment acompanyat d'una altra frase en què s'expressa una amenaça o una conseqüència negativa. Més exemples. Com tornen altra vegada tan tard, dormiran al ras. Aquestes frases cal expressar-les amb el condicional sí. Si li dius res, te'n recordaràs. O bé amb fórmules tradicionals amb el verb provar. Provar a o provar de. Prova a dir-li res i te'n recordaràs de mi. Que proven de tornar tard, que dormiran al ras. Ben dit, indicarem la causa amb com què. Com que té raó, cal reconèixer-ho. I les comparacions proporcionals amb com més o com menys. Com més raó té, menys li ho reconeixen. I evitarem expressions d'amenaça o conseqüència negativa del tipus com li digues res, te'n recordaràs. I direm, si li dius res, te'n recordaràs. O prova a dir-li res, que te'n recordaràs.